I a Rubí existeix aquesta problemàtica, que no podem ni hem de defugir, perquè actuar-hi no només beneficia les persones que pateixen aquesta situació, sinó que també beneficia el reste de la ciutat. Una zona concreta, una illa de cases determinada de la nostra ciutat que pateix aquest estrès, s'estén a poc al voltant seu, degradant l'entorn i sovint la convivència. Mirar cap a una altra banda és amagar un problema que cada dia és més important a la nostra ciutat. El parc d'habitatges buits, per exemple, és una problemàtica en zones concretes de la nostra ciutat. Es coneix a la zona de les Torres, per exemple, a una zona final del carrer Madrid, per exemple, també, al Pinar, o als carrers Juntseda i Goya. Aquests habitatges, majoritàriament en mans de bancs, els que estan buits, són ocupats per diverses tipologies de persones i de famílies. Algunes garanteixen la bona convivència i altres no, i això passa. Per tant, l'ocupació és un problema tant per qui es veu obligat a fer-la en molts casos com per aquells veïns dels immobles. Aquesta problemàtica s'ajunta sovint amb edificis que ja tenen molts anys i que necessiten millores importants per posar-los al dia i que han de passar, aquells que són més antics de 45-50 anys, una inspecció tècnica d'edificis, la coneguda IT. Per tant, són uns sobrecostos per a unes famílies que ja pateixen un estrès en la seva comunitat de veïns. Això fa també que algunes famílies vulguin marxar d'allà on han viscut tota la vida, i això està passant a Rubí, i que aquells pisos, aquelles zones, perdin el valor i es centra en una roda perillosa que, com he dit anteriorment, es va estenent. I la ciutat no pot abandonar, en cap cas, a la seva sort aquest tipus d'habitatges, les famílies ni zones concretes de la ciutat. L'infrahabitatge, que pot sonar com una paraula llunyana, a la nostra ciutat no ho és. També es dona pisos que relloguen habitacions o locals que no estan destinats a les vivendes i que estan ocupades com a vivendes. Catalunya ha intentat posar entre les cordes aquests bancs, però l'Estat, a través dels tribunals, ha fet costat a aquests grans bancs rescatats per tots nosaltres. Per tant, la responsabilitat de deixar les famílies al carrer i després de dir-se'n de la problemàtica creada és una actuació llastimosa. A altres ciutats s'ha actuat i s'ha actuat de manera decidida, i posaré com a exemple l'Ajuntament de Sabadell amb el seu alcalde al capdavant, el Juli Fernández, d'Esquerra Republicana, que es va comprometre i va fer una aposta clara, i una oficina d'habitatge, per exemple, que no tenim i que és imprescindible tenir-la a una ciutat com la nostra. Els plans locals de l'habitatge són necessaris per definir les polítiques en matèria de rehabilitació, les matèries d'actuació a portar tema en barris concrets o, per exemple, establir una línia d'actuació amb els habitatges buits.